Papa, papi, a l'habitació he trobat un paper que deia que he d'anar a parlar amb la iaia. Sabeu què és? Ah, sí? És una gincama que vam fer amb el Biel abans de que nasquessis, perquè aprenguessis a parlar. Però vas aprendre molt ràpid, no et fa falta fer-la. Vull fer-la igualment. Molt bé, doncs fem-la junts. Ai, com trobo a faltar l'Estel. Volia fer tantes coses amb ella. Ai, voldria tenir un fill fins i tot. Nosaltres també havíem dit de tenir un fill. En un cas hipotètic, Pau. Jo volia crear una gincama per ensenyar a parlar al meu fill. Puc parlar sol amb el Jordi? Jordi, aquest tio està amargat. L'acaben d'abandonar, necessita distreure's. Biel, vols que fem la gincama pel teu futur fill? M'encantaria. Hola, Conxi, estem fent una gincama per ensenyar a parlar a la Lila. Ens podries dir on hem d'anar? Sí, ja sap parlar. Ja, però igualment li ha fet gràcia fer-la. Saps on hem d'anar? I jo què sé. Hem d'anar al de prepís. Adeu. I si ja ho saben, per què em pregunten? Sembla que el mico de l'Estel t'ha agafat molt carinyo. I a mi què m'expliques? Mama, estem fent una gincana per ensenyar a parlar al fill del Biel. Ens podries fer un favor? No, quina xorrada. Marxeu. Borde. Conxi, has parlat amb molta violència. Ho has de fer amb més amor. Hola, estem fent una gincama. Sóc el Carles Venc Marihuana. Carles, que hi ha menors davant. En aquest cas tinc un descompte. Recordo el que he de dir. Lila, digues xocolata. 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 Molt bé, la següent pista es troba a casa del Biel. Hola, estem preparant una gincana. Necessitem ajuda. Quan us preguntem, hem de dir que digui una paraula. I si la diu correctament, que vagi a casa meva. Podem dir la paraula xocolata? Xocolata va bé. Xocolata. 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 Ja hem arribat al replà del pis on viu el Biel. S'ha acabat la I gincana. quin és el premi? No n'hi ha... Mai vam acabar la gincama. Per què? Doncs no me'n recordo. On està el Biel? No ho sé. Cal que continuem fent la gincana? No.